Victòria patida del Molins de Rei Club de Futbol per 4 gols a 3 contra l'Olesa de Montserrat. Al minut 4, Juan Francisco Navarro avançava els visitants amb un xut creuat. Les coses es posaven complicades pels molinencs, tant pel gol com per la lesió del capità Andreu Margarit. Carles Capella ho intentava fent diagonals des de la banda dreta. Precisament era Capella qui, molt murri, li pispava la cartera al porter per empatar en una jugada massa ràpida per a les càmeres. Eric Criado també es mostrava molt incisiu des de la banda esquerra. Cristian Agudo, qui va entrar substituint Margarit, també causava perill a la sortida d'un corn. Una vegada més, Capella intentava fusellar el porter des de la llarga distància. Sobre el minut 26, l'ex de l'Europa centra després d'una jugada individual i David Valle, en pròpia porteria, posa per davant el Molins de Rei Club de Futbol. A partir d'aquí, els molinencs van dominar clarament. Primer Criado l'enviava al travesser després d'una gran acció individual i després Cristian Agudo l'enviava al pal després d'una bona rematada de cap. La pilota no volia entrar fins que poc després, sobre el 30, Carles Capella, omnipresent, agafava l'esquena als rivals per posar el 3-1. La celebració de Mariscal. Durant la resta de la primera, el Molins de Rei Club de Futbol va controlar el partit amb diverses ocasions de gol. Es va arribar a la mitja part amb una imatge que va posar la pell de gallina als aficionats que es van desplaçar al municipal Josep Raic. En una entrada desafortunada, Cristian Agudo va caure lesionat de gravetat. Els crits de dolor encara ressonen al terreny de joc. Amb un mal regust de boca, es va arribar a la mitja part amb un 3-1 a l'electrònic. A la represa, el pitxichi de la competició, Àlex Agudo, molt murri s'emportava la pilota i feia el 4-1 després de superar el porter. Al 48 va arribar una jugada que va canviar el partit. Manel Real va rebre una rigorosa doble amonestació i va ser expulsat. A més, de la mateixa falta va sortir el 4-2 amb un gran gol de Julio Tello. Encara es posarien les coses més complicades pel Molins. Alejandro Granero feia el 4-3 després d'una internada per la banda esquerra. A partir d'aquí, els entrenats per Joan García van patir de valent. Amb tres defenses fora del partit, Real per expulsió i Margarit i Cristian Agudo per lesió, jugadors com Capella, davanter que va acabar el partit de central, es van haver de sacrificar. L'Olesa va tenir ocasions per empatar, però aquestes no es van materialitzar i al final el Molins de Rei Club de Futbol es va poder emportar els 3 punts. Els molinencs continuen líders del grup 8è de tercera catalana i són uns dels grans aspirants a l'ascens de categoria.